Els principals objectius del curs Aprèn TFG són que conegues i adquirisques les competències digitals i informacionals necessàries per a elaborar amb èxit el treball de fi de grau, que conegues les fases de realització d'un treball acadèmic i que conegues tots els recursos i serveis que la biblioteca i la universitat posen a la teua disposició per a la realització del TFG. El curs s'estructura en 7 unitats. Les 2 primeres són d'introducció. Cada setmana s'obri una nova unitat. En la unitat 0 veuràs com s'organitza el curs. En la unitat 1 coneixeràs la normativa específica del TFG en el teu grau. En la unitat 2 et donem ferramentes per a triar el tema del teu treball i buscar bibliografia. En la unitat 3 coneixeràs les principals fonts especialitzades en el teu àmbit d'estudi que la biblioteca posa a la teua disposició. En la unitat 4 aprendràs a avaluar la informació, citar-la i elaborar la bibliografia del teu treball. En la unitat 5 coneixeràs com organitzar les teues idees, redactar el treball i preparar la presentació. En la unitat 6 et mostrem com utilitzar algunes ferramentes informàtiques avançades en l'elaboració del teu TFG. Les unitats a l'aula virtual s'estructuren en 4 apartats. Primer, contingut teòric de la unitat en format web i format descarregable en PDF. És el contingut mínim que has de veure per a superar la unitat. Segon, material complementari per a ampliar els teus coneixements sobre el tema. Tercer, activitats voluntàries que t'ajudaran a fixar l'après. Quart, test obligatori, necessari per a aprovar el curs i obtindre el certificat. Són accessibles uns dies després que s'obriga la unitat corresponent, però tens tot el temps que dura el curs per a realitzar-los. Cada unitat compta, a més, amb un fòrum on pots plantejar dubtes, comentaris i aclariments sobre el contingut. El curs és totalment online. S'accedeix al mateix des de l'aula virtual. Està disponible en 2 idiomes, castellà i valencià. Té un fòrum on plantejar dubtes sobre l'organització del curs. A més, cada unitat té el seu propi fòrum on plantejar dubtes amb el contingut de la unitat. Cada unitat compta amb unes activitats voluntàries. Aquestes no puntuen per a la nota final, però és recomanable fer-les per assimilar millor l'après en la unitat. En la unitat 3, únicament has de fer l'activitat de la teua àrea de coneixement. Aquestes activitats no són avaluables i no compten per a la nota final. No has d'enviar-les. L'avaluació consisteix en un total de 5 exàmens tipus desobligatoris. 4 al final de les unitats 2, 4, 5 i 6 que computen cada un 15% de la nota final i un examen final que suposa un 40%. Tens un intent per a cada examen, sense límit de temps. Els tests es poden realitzar fins a la data límit de realització del curs. La nota mitjana mínima per a superar el curs i obtindre la certificació és un 5. Els certificats es rebreu uns dies després de la data de finalització del curs en el vostre correu electrònic. Finalment, unes recomanacions per a superar el curs. Llig el contingut de cada unitat i visualitza els vídeos. Realitza totes les pràctiques i exercicis proposats. Utilitza les ferramentes de comunicació. Organitza el temps de treball segons les teues possibilitats i preferències. Recorda que el curs dona directrius generals i que per a qüestions específiques relacionades amb el teu TFG o el teu grau has de contactar amb el teu tutor o tutora. Molt d'ànim amb el curs! Ens veiem a l'aula virtual!